Bona tarda a tothom. Doncs per aquells, disculpeu pel teòric desajustament d'horaris, i sobretot, disculpeu per el malentès respecte a la xerrada on vaig fer allò un non-show, una no aparició total, que aquesta sí que em sap molt, molt de greu, perquè aquest sí que va ser un malentès absolut, i aquí sí que deu demano totes les disculpes agudes i per haver, em vaig equivocar. Ja sé que això ho diu el rei d'Espanya i queda molt bé, i ho dic jo i no queda tan bé, no? Però bueno, com que ho diu el rei d'Espanya també ho puc dir jo. Bueno, molt bé, seguim. Pels que no em coneixeu, jo em dic Francesc Colom, soc doctor en psicologia i fa uns 19 anys que treballo a la unitat de trastorns bipolars de l'Hospital Clínic de Barcelona, fent recerca sobre trastorns bipolars. Sobretot em dedico molt a la recerca en psicoeducació i adherència als tractaments amb persones que patiu trastorn bipolar, i ja fa doncs, des de l'any 94 que d'alguna manera miro de col·laborar amb l'Associació de Bipolars de Catalunya. Molt bé, el tema que ens ocupa avui, el tema que ens ocupa aquest vespre, és un tema que jo sé que és força, o que pot arribar a ser força polèmic. Ara bé, és un tema que és important que jo remarqui una cosa. Per mi hi ha una diferència abismal que us aniré subratllant durant la tarda d'avui entre les opinions, que les opinions de tothom són igualment respectables, i el que és coneixement. D'acord? L'opinió, doncs qualsevol pot tenir la seva, de fet tothom tenim les nostres opinions i poden ser absolutament divergents. El coneixement o els fets no, i els coneixements o els fets no són opinables, per dir-ho així. D'acord? Llavors, jo avui us parlaré de coneixements, us parlaré de fets pel que fa al tractament del trastorn bipolar. I no ho vull barrejar amb opinions o amb ideologia amb la mesura en què sigui possible. Si és que és això possible, perquè clar, un té la seva pròpia subjectivitat. Molt bé. Per tant, en tant que un té la seva pròpia subjectivitat, doncs jo declaro que segurament la meva subjectivitat també està exposada doncs, a una sèrie de factors de distorsió, com són doncs, de qui he rebut històricament diners, que inclou doncs, un nombre important de farmacèutiques, l'estat espanyol, la Unió Europea, inclou diverses editorials, en fi, afortunadament doncs, inclou un nombre important. Molt bé, anem al que volia arribar. Les opinions, per bé que poden ser diferents, totes són igualment respectables. El fet de que un pensi blau i una altra persona pensi vermell no significa que un dels dos estigui equivocat. Totes les opinions són igualment respectables. Les opinions són totes igualment vàlides. D'acord? És a dir, a una persona li pot agradar més el color blau, a una persona li pot agradar més el color vermell i a una persona li pot agradar més el color rosa. I aquí no hi han d'entrar ni els legisladors, ni hi hem d'entrar els científics, ni hi ha d'entrar l'Estat, no hi ha d'entrar ningú en aquest tema de l'opinió. Les opinions no es guien, per tant, per un criteri d'aristocràcia. Una opinió no és més vàlida depenent de qui la pensi. Diuen, home, és que aquesta opinió és més vàlida perquè la pensa una persona molt important, perquè la pensa un gran mestre. És que moltes vegades et diuen, home, és que això no ho dic jo, Això ho diu el doctor tal, o això no ho diu jo, que ho diu el Sant Pare, o això no ho diu jo, que ho diu, doncs no ho sé, que ho deia l'Albert Einstein, o això no ho dic jo, que ho deia tal persona, que ho deia el filòsof tal, o això no ho diu jo, que ho diuen els evangelis, o això no ho diu jo, que ho diu la Constitució.
Això que ho sentim tant a vegades, la Constitució diu això. Doncs no, eh? Les opinions, les digui qui les digui, són igualment vàlides. Les opinions no es regeixen per un criteri d'aristocràcia. Totes les opinions tenen el mateix pes. No hi ha un criteri d'expertesa en les opinions. D'acord? Home, a veure, en determinat tema jo puc dir, a mi m'agrada més Messi, i tu, de vostès em pot dir, no, doncs a mi m'agrada més Iniesta. Això són opinions, perquè no, segurament no hi entenem un borrall de futbol. Home, si aquí ve un senyor que és entrenador de futbol, o sigui, si aquí ve Josep Guardiola, diu, no, doncs a mi m'agrada més aquest, doncs probablement aquesta opinió compti en quant a que els coneix millor perquè els ha conegut millor com a entrenador. D'acord? Però tot i així, les opinions no són això, res més que opinions, no són fets. Més enllà, les opinions tampoc no es regeixen per un criteri de democràcia. És a dir, una opinió no és més vàlida que una altra per fet que la pensi més gent. És a dir, una opinió no passa a ser estrambòtica perquè sigui l'opinió d'una sola persona. Pot ser que jo pensi una cosa i sigui l'única persona que la pensi. I que tot el món pensi el contrari, i no per això jo estaré equivocat. Les opinions no són errònies o certes perquè les pensi un o perquè les pensin 50.000. Entre altres coses, perquè les opinions no són certes o errònies. Les opinions són això, només opinions. Per tant, les opinions no es mouen per criteris ni d'aristocràcia ni de democràcia, perquè són només opinions. Entren en el camp, per tant, només de lo qualitatiu, de lo subjectiu. D'acord? Ho dic per deixar ben clar que del que parlarem avui no és precisament d'opinions. I no em serveix el dir, és que hi ha molta gent que ho pensa, hi ha molta gent que ho creu, o és que això ja ho va dir tal persona. No, tot això és anecdòtic. Molt bé. Compte. Reprenc el que deia al començament. Una opinió no és el mateix que un coneixement. I fixeu-vos que aquí estic... Ja sé que tot això és una miqueta pesat, però és una introducció amb una miqueta d'epistemologia, de teoria de la ciència, per poder introduir el que ve després, perquè si no aquí ens farem un embolic parlant d'opinions i coneixements. Una opinió no és el mateix que un coneixement. D'acord? No és el mateix opinar que saber. No és el mateix una opinió que un fet. No és el mateix un fet X, que és, per exemple, això, cau, que opinar. Ai, ha fet un soroll agradable quan ha caigut. Ha fet un soroll agradable quan ha caigut és una opinió subjectiva. A vostè li ha semblat agradable, a un altre no li ha semblat tan agradable, a un li ha semblat divertit, a un altre li ha semblat extravagant, etc, etc. Això és el camp de l'opinable. El fet objectiu és que un objecte cau. D'acord? Opinió, per tant, no és igual a coneixement. Citant a un periodista, no un científic, les opinions són lliures, però els fets són sagrats, els fets són únics. D'acord? Com vencem la distància entre opinió i coneixement? Entre idea feliç i coneixement. Per exemple, si jo, com a psicòleg, tinc la idea de... Escolta, he pensat que posar-se un dit a l'orella pot anar molt bé per calmar l'ansietat. Això és una idea estrambòtica, és una idea extravagant. Sí, però jo tinc la teoria de que, com que és una regressió al passat, perquè els nens petits a vegades es posen el dit a l'orella... Bueno, com passo d'aquesta opinió meva al coneixement? Doncs passo mitjançant una sèrie d'experiments englobats en una cosa que en diem
mètode científic. És a dir, per passar de l'experiència personal d'aquesta cosa que se m'ha acudit, doncs, per exemple, que posar-me el dit a la boca o posar-me el dit a l'orella, puc tenir un resultat X, ho he de tastar amb una cosa que es diu experiment científic. Sí? Anem seguint tots. Per tant, no és que em serveixi qualsevol idea feliç i ja la pugui posar en pràctica. D'acord? Molt bé. A la pràctica clínica fem això. Passem de la pràctica clínica a l'evidència i alhora la nostra pràctica clínica té que estar basada en l'evidència. No podem fer qualsevol cosa en el pacient. En el nostre despatx, en el centre de salut mental, en l'hospital, no li podem fer en el pacient amb trastorn bipolar, en el pacient amb càncer, o en el pacient amb esclerosi múltiple, o en el pacient amb grip, no li podem fer qualsevol cosa que se'ns acudi. Perquè si no, la pràctica de la medicina, la pràctica de la psicologia, doncs seria un desgavell. Cas que ho faria, doncs mira, el que bonament, ah, doncs a mi, en el mal de cap, em va molt bé posar-li una patata partida per dos en el cap, en l'altre el mal de cap li va molt bé donar-li una aspirina i a l'altre li va molt bé resar tres Ave Maries. Doncs home, seria una pràctica molt poc estandarditzada de la medicina. D'acord? O és que a les iaies els hi va molt bé. Doncs no, no n'hi ha prou amb aquesta constatació de que a les iaies els hi va molt bé. S'hauria de tastar primer si va bé o no va bé. Com ho tastem? Novament, ho tastem amb el mètode científic, amb un experiment. Molt bé, Francesc, ara hem anat a tocar amb la paraula complicada. La paraula ciència. Què és la ciència? Bueno, molt breument, la ciència és el que separa l'experiència personal o l'opinió personal del coneixement. I és la manera de vèncer aquesta separació. És el pont que porta de l'anècdota al coneixement. Definit així de forma molt rigorosa, és el coneixement del saber conscient i capaç de ser comunicat i discutit, organitzat i en el sentit de fer factible les operacions que permetin l'aproximació a la realitat i aportant coneixements que puguin ser, i això és molt important, desmentits amb el criteri de validesa. Una cosa que, una característica que defineix a qualsevol disciplina científica és la capacitat de discutir-se a si mateixa constantment, renovar-se a si mateixa constantment. Què vol dir això de renovar-se constantment? Vol dir que cap disciplina és científica si és dogmàtica. Dogma és el contrari de ciència. Una disciplina és científica en quan creix. Però no creix d'una manera així a volum, com creixeria determinats cossos, sinó que determinats cossos celestes. No, creix com creixeria un cos orgànic en el sentit de que perd alguns elements perquè descarta coneixement i n'incorpora de nous. Per exemple, la física, ara mateix, la física del segle XXI, ha descartat coneixements que al segle XIX es donaven com absolutament certs i n'hem incorporat molts que al segle XIX ni imaginaven els nostres avantpassats. En cardiologia estem fent servir tècniques noves que l'any 1900 eren inimaginables i evidentment que n'hem descartat moltíssimes que l'any 40 es feien servir. I en psiquiatria, doncs en psiquiatria ara veurem, perquè això és una de les assignatures mig pendents, el de descartar coneixements antics. Molt bé, anem al mètode científic. El mètode científic es caracteritza per dues coses. Reproductibilitat. Què vol dir això? Que qualsevol experiment científic s'ha de poder reproduir. Jo quan faig un experiment científic al meu hospital, no és meu, és de tots, perquè és un patronat, és l'Hospital Clínic. Quan faig un experiment científic, l'hem de poder reproduir. Jo l'informo en un article científic, l'informo detalladament perquè científics d'altres bandes del món el puguin reproduir i si cal canviant-ne algunes circumstàncies per poder tenir nova informació. I també és important que sigui
falsable, és a dir, que es pugui descartar coneixement també a partir d'aquell experiment científic. Molt bé, ja acabo d'aquesta part més pesadeta. Elements del mètode científic. En què consisteix el mètode científic? Doncs, bàsicament, el mètode científic consisteix: algú observa la realitat, observa un fenomen, té una idea feliç, formula una hipòtesi, és a dir, això no serà que... A partir d'això no serà que és l'hipòtesi, dissenya un experiment, doncs pensa, a veure, doncs això, a veure, per exemple, observa la realitat, observa que les persones, per exemple, que viuen en zones on hi ha moltes patates, tenen menys mal de cap que les persones que viuen en zones on no hi ha patates. Diu, ostres, llavors té una hipòtesi. Diu, això no serà que la patata porta algun producte que va molt bé pel mal de cap? Formula una hipòtesi. D'acord? Llavors, dissenya un experiment. Dissenya un experiment i diu, doncs, a veure, vaig a fer un experiment posant pagats amb patates a persones, ho dic perquè això és una tècnica pròpia de Latinoamèrica que es fa, no t'ho rius, és una tècnica, és una medicina tradicional latinoamericana, és que es fan cataplasmes amb patates partides per la veritat, farem pagats amb patates amb gent que té mal de cap, doncs ho donaré a 100 pacients amb mal de cap, els hi faré això, i als altres 100 doncs els hi donaré paracetamol i els hi passaré escales del dolor cada X temps. Això és l'experiment científic. Després en trauré unes conclusions. La conclusió pot ser que el paracetamol va millor que la patata, que el paracetamol va igual que la patata o que la patata va millor que el paracetamol. D'acord? I d'aquí en trauré unes conclusions. I a partir d'aquí elaboraré una teoria. Que la teoria pot ser, doncs, que la patata té determinades propietats antimigranyoses o no les té. D'acord? Aquí és, així és com funciona el mètode científic aplicat a la medicina. Sí? Molt bé. Això ha estat així sempre per la medicina? No, no ha estat així. La medicina és científica més o menys des de l'any, des de mitjans del segle XX. O sigui, des de fa dos dies. Des de fa dos dies. Si ens fixem en les estadístiques de mortalitat associada a l'ús de medicina tradicional, veurem que fins als 1940, més o menys, tenia la mateixa possibilitat de morir qui feia servir el metge que qui no el feia servir. D'aquí venia tota la història aquesta del Matasanos, tota aquesta mala reputació del metge. Per què? Bueno, doncs perquè les tècniques que feia servir els metges d'aquella època eren unes tècniques precisament poc científiques, eren tècniques que no havien estat degudament tastades, degudament experimentades. D'acord? Llavors, la gent rica que podia anar al metge tenia més possibilitats de morir perquè, per exemple, tècniques que podien fer els metges, per exemple, un metge molt famós de l'època era Benjamin Rush, que a tots vosaltres us pot sonar perquè era el signant de la Declaració d'Independència dels Estats Units. Aquest home, a banda de ser el signant de la Declaració d'Independència i un dels pares de la Constitució nord-americana, és considerat com el pare de la medicina moderna nord-americana i el pare de la psiquiatria moderna nord-americana. Doncs bé, aquest era un gran defensor de la sagnia, del que en castellà es diu com sangria, no la beguda. La tècnica per la qual es desangra un pacient amb finalitats terapèutiques. D'ell es deia que havia fet vessar més sang que qualsevol general de la història. Doncs bé, amb aquesta tècnica, utilitzant aquesta tècnica de manera terapèutica, el pobre Benjamin Rush es va carregar el seu pacient i amic George Washington a base de passar-se amb les sangries, amb les sagnies. D'acord? I home, pensem, home, doncs entre polítics potser se'l volia carregar. Hi ha un cas Bárcenas, però a l'americana. No ho sabem. El que és probable és que fent la medicina estàndard de l'època, que era sangries, es carregués a la persona més poderosa del moment, que era George Washington. Què tenim? Doncs que una persona que tenia accés a la medicina de qualitat, George Washington, va morir precisament
perquè tenia accés a la medicina de qualitat. Si George Washington hagués sigut un pobre home que no hagués tingut accés a la medicina de qualitat, probablement hagués sobreviscut, perquè potser només tenia una grip. Doncs probablement hagués sigut un d'aquells 30% que sobrevivien a una grip i no hagués mort si no hagués tingut calés. Però com que va tenir calés, es va trobar en mans del Benjamin Rush, que, bueno, que el va deixar sense sang, literalment, d'acord? A part de sense quartos, probablement. Per tant, la probabilitat de tenir una vida més llarga si anaves al metge abans de 1940 no era molt alta. Per què? Perquè era una medicina poc científica. Llavors, vivien més o menys el mateix les persones riques que podien anar al metge que les persones que no eren riques i no podien anar al metge. I per què vivien, i per què no vivien més les que no eren riques? Home, perquè les que no eren riques no tenien tanta higiene, no rentaven tan sovint i no menjaven menjar de tanta qualitat com els que tenien més peles. Sí? Llavors, compensava el fet negatiu de que els altres anaven al metge que els hi fessin mal. D'acord? Sí? Em seguiu? Bueno, a partir de l'any 40, sí, a partir de l'any 1943, la medicina, això és un llibre molt bo, si algú llegeix en anglès us ho recomano, perquè en castellà no s'ha dit ni en català encara menys, de David Wooton, que es diu Bad Medicine, medicina dolenta, que explica la història de la medicina científica. A partir de l'any 43, els metges comencen a incorporar criteris científics. I a partir de l'any 43, la medicina comença a ser realment científica i a dir, doncs això, a veure, això de fer una sagnia, val la pena o no val la pena? En moro més que en curo o en curo més que em mato? D'acord? I a partir d'allà comencen a treure conclusions. A partir de l'any 43, fa dos dies. Molt bé. Anecdòticament també us explico que Benjamin Rush també és el senyor que es va inventar aquest invent, que és el tractament de la mania, del trastorn bipolar, abans dels fàrmacs. I aquest tractament, com podeu veure, era un tractament una miqueta bèstia, no tant com les sagnies, però un tractament que consistia bàsicament en immobilitzar el pacient. Això sí, li posaven aquesta gibrelleta perquè pogués fer les seves necessitats, immobilitzar el pacient i reduir els estímuls visuals perquè anés a poc a poc baixant-li la mania. Sense, clar, era una època en què no hi havia antipsicòtics, no hi havia res disponible. D'acord? Molt bé. Molt bé. Doncs ara anem ja al que ens toquen, els tractaments alternatius. Com sabem si un tractament funciona? A veure, algú coneix l'òpera o l'opereta de Donizetti, L'Elisir d'Amore? L'Elisir d'Amore, bàsicament, va d'un senyor, com són tots aquests embaucadors que es dediquen a vendre aigua bruta, no? Doncs això a vegades ho veiem en les pel·lícules del Far West, no? Que es dediquen a vendre, doncs són grans xerraires que es dediquen a vendre, doncs allò, l'elixir del doctor Jones o l'elixir del doctor no sé què que ho cura tot. I et costa una morterada i després resulta que no serveix de res. Doncs l'elixir d'Amore és això, però amb romàntic, amb òpera, doncs, de l'any 1800 i escaig. Com podem saber si un elixir d'aquests màgics funciona? Doncs no hi ha altra manera de saber-ho que tastant-ho a mi. No, home, no, a mi seria tastant-ho, bevent-nos-ho, no. Tastant-ho a mi, provant-ho. Provant-ho amb un número suficient de persones, aplicant el mètode científic en aquest elixir, en aquest xarop màgic. D'acord? I això com es fa? Doncs això es fa amb el que coneixem com assajos clínics. Què és un assaig clínic? Doncs un assaig és un estudi clínic, un estudi científic, en el que s'investiga una pregunta important en medicina. És un tractament que pot ser farmacològic, psicològic o biofísic, si funciona o no funciona. Llavors què es fa? S'aleatoritza, s'assignen a sorts el 50% de pacients a un tractament X, doncs el que estem provant, i els altres s'assignen o bé a placebo, és a dir, a un tractament que és teòricament res, aigua bruta, per dir-ho així, o bé a un tractament que ja funcionava, depenent del tipus d'estudi que vulguem fer. Si ho volem comprovar amb un tractament que ja era eficaç o ho volem comprovar amb un tractament placebo
per veure que senzillament l'efecte no sigui purament de sugestió. D'acord? Quina informació tenim d'un fàrmac a partir d'un assaig clínic? Doncs tenim informacions molt importants. Quines? Doncs tenim informació sobre la seguretat d'un fàrmac. Sabem si el tractament pot fer mal. D'acord? Què coneixem? Doncs coneixem, estem segurs, després d'haver fet un assaig clínic, que aquell tractament no pot matar, no pot fer mal a qui l'està prenent. També coneixem l'eficàcia. En definitiva, coneixerem si el tractament pot fer, si el tractament pot fer allò que es suposa que pot fer, o sigui, treure mal de cap, tenir efectes antidepressius, ajudar a conciliar el son, tenir efectes antimaníacs, ajudar a tenir la malaltia bipolar més estable, ajudar a deixar de fumar, etc. etc. També ens permet conèixer la tolerabilitat d'un fàrmac, és a dir, els efectes secundaris del fàrmac. I, posteriorment, ens permet conèixer altres detalls molt importants pel metge en el dia a dia, com són les interaccions amb altres fàrmacs. És a dir, si jo puc, si, què passa si un pacient pren a la vegada aquest fàrmac X i un altre fàrmac? Un antibiòtic, una aspirina o un fàrmac per una altra indicació. D'acord? Què passa si es creuen aquests fàrmacs? Si tenen un efecte creuat o no el tenen? O quins efectes pot tenir aquell fàrmac que estic estudiant en una subpoblació concreta? Per exemple, en nens, si els nens el poden prendre o no, o persones que tenen una altra malaltia X. Si jo estic estudiant un fàrmac per al trastorn bipolar, però vull saber, bueno, d'acord, els pacients amb trastorn bipolar aquest fàrmac va bé, però els que tenen trastorn bipolar i a més tenen esclerosi, o tenen trastorn bipolar i a més tenen Parkinson, o a més tenen un càncer, ho poden prendre o no ho poden prendre? M'interessa molt saber-ho. Ens permet saber-ho si la gent gran ho pot prendre, si la dona que està embarassada ho pot prendre, no ho pot prendre, etc. Ens permet saber dosis màximes, mínimes, etc. És a dir, tota aquesta informació, si no fem un assaig clínic, no hi ha manera de saber-la. D'acord? Ho dic perquè ara veurem que hi ha alguns d'aquests tractaments alternatius que no fan assajos clínics. Molt bé. Comencem, per tant, amb aquests proclamats tractaments alternatius. Però abans de començar amb els tractaments alternatius, la pregunta és, quan es diuen alternatius, la paraula alternatiu vol dir alternatiu a què? Jo crec que quan es parla de tractaments alternatius sempre s'entén per alternatius al mètode científic i el que acaba sent acceptat per les pràctiques de bona, per les guies de bona pràctica clínica. Llavors, per exemple, analitzem alguns d'aquests tractaments, perquè és molt curiós quina base científica tenen. I això, no, insisteixo, no és opinió. Això és molt important remarcar-ho. Això són fets o coneixements. L'homeopatia, que molts la coneixeu, és una disciplina que han seguit alguns metges des del segle XVIII, des de finals del segle XVIII, que és l'arrel ve del grec homoios similar i pathos malaltia, que parteix de la base teòrica que empra preparats molt diluïts que pretenen imitar el símptoma que volen guarir. I això, doncs, és una idea que té aquest metge alemany del segle XVIII, el doctor Hahnemann, que en aquell moment tenia un sentit molt important i que, a més, en aquell moment, evidentment, si estàvem parlant d'una medicina molt agressiva, recordeu, aquesta medicina doncs que es carregava més pacients que no en curava, doncs el fet de no fer gairebé res tenia molt de sentit. Sobrevivien més pacients. La homeopatia surt de tres premisses teòriques fonamentals que són això que diuen en llatí del simile ad similibus curantur, que és que el similar cura allò similar, és a dir, que per guarir un símptoma tens que procurar una substància que procuri un símptoma similar, que quan més diluïda en aigua està un ingredient
més potent es fa aquest ingredient. És a dir, que això s'explicaria, per exemple, si tu tens un got d'aigua amb una gota de, posem per cas, de ginebra, això seria molt més fort que si tu tens, molt més fort alcohòlicament, que si tens un got de ginebra amb una gota d'aigua. Qualsevol que hagi fet l'experiment a casa, suposo que la resultant no ha estat exactament la mateixa que s'esperava segons la tècnica aquesta de dinamització. I després, el tercer supòsit és que l'aigua té memòria. És a dir, que encara que anem diluint eternes vegades, l'aigua té memòria de les substàncies que porta. Bé, cap d'aquestes tres premisses és certa des d'un punt de vista científic, ni des d'un punt de vista de la física, ni des d'un punt de vista de la química. Quan s'han estudiat, cap d'aquestes tres premisses ha estat comprovada, sinó tot el contrari. S'ha comprovat que són falses. L'aigua no té memòria. Entre altres coses, si l'aigua tingués memòria, hauria de tenir memòria selectiva. O jo no tornaria a beure aigua mai més. Per què? Sobre dir-ho per què. Perquè no només tindria memòria per aquella substància terapèutica que tu ja has volgut diluir, tindria memòria per totes les substàncies que ha tocat l'aigua, que són totes les que us pugueu imaginar. Tòxiques, no tòxiques, agudes i per haver. No tindria memòria selectiva a l'aigua. D'acord? El concepte de dilució eterna, infinitesimal, també ha quedat completament descartat pels químics. La ciència química ha comprovat que aquest concepte, aquest pressupost, és fals. Bueno, per tant, tenim que les tres premisses de les quals s'ha basat la homeopatia no s'han pogut comprovar, sinó tot el contrari, des d'un punt de vista científic. No obstant, la homeopatia existeix com a cos terapèutic i dona lloc a una sèrie de productes que com a tals també haurien de ser tastats. D'acord? Aquests productes, malgrat estar en venda a Espanya, per exemple, és interessant saber, sobretot la situació peculiar de l'estat espanyol, que malgrat permetre la seva venda a farmàcies, el Ministeri de Sanitat, el 2011, va publicar un document en el qual deixa ben clar que la homeopatia no té cap eficàcia. Aquest document no parla de trastorn bipolar. Aquest document parla de qualsevol malaltia. Aquest document és un document que no es va elaborar per experts perquè fossin experts, perquè recordem que la veritat no és ni democràtica ni aristocràtica, sinó que es va elaborar amb els estudis científics que hi havia sobre la homeopatia. És més, es va elaborar també basats en documents i en estudis de l'Organització Mundial de la Salut, que entre d'altres coses, el 2004, va tenir que elaborar el que ells diuen un warning, és a dir, un full d'alarma, un document d'alarma, perquè dient en els països del tercer món que deixessin d'usar homeopatia per tractar malalties com ara la malària o altres malalties infeccioses, contagioses, perquè es sabia fermament que no tenen cap eficàcia per tractar aquestes malalties. Per tant, tant l'Organització Mundial de la Salut com diversos governs de tot el món, inclòs el govern espanyol, han indicat en diversos documents oficials
que l'homeopatia no té cap eficàcia. I no estic parlant només del trastorn bipolar, però també del trastorn bipolar. La gran incògnita, com a usuari, com a paga impostos en el govern espanyol i com a ciutadà, és perquè, si la qüestió està tan clara, permeten, doncs no ho sé, doncs això, que segueixin venent-se a les farmàcies com si fossin productes d'interès sanitari. Des d'un punt de vista d'una persona que tracta amb i a persones amb un trastorn bipolar, la pregunta que jo em faig és: es fan assajos clínics en homeopatia? No. No se'n fan. En trastorn bipolar no hi ha cap assaig clínic en homeopatia. Amb altres malalties no hi ha cap assaig clínic en homeopatia. Quan no fas assajos clínics sobre un tractament, ignores, repeteixo, ignores del tot el que havíem dit: la seguretat, l'eficàcia, la tolerabilitat i altres detalls. Però sobretot, seguretat, eficàcia i tolerabilitat. També us he de dir que la meva particular posició respecte a l'homeopatia, respecte a la seguretat i tolerabilitat de l'eficàcia, és que, com que des d'un punt de vista tècnic els comprimits d'homeopatia no són res més que aigua bruta, en tant en quant que és infinitesimalment diluïda, des d'un punt de vista de la seguretat no em fan cap por. El que em fa por és que el pacient deixi de prendre els fàrmacs perquè comenci a confiar en aquest tipus de productes. Els fàrmacs, per dir-ho així, que sí que funcionen. D'acord? Per tant, pel que fa al trastorn bipolar, nombre d'estudis científics sobre l'ús de l'homeopatia en el trastorn publicats, 0. Evidència científica sobre l'homeopatia en el trastorn bipolar, cap. Indicacions de l'homeopatia en el trastorn bipolar, 0. Cap. Teràpies herbals, teràpies naturals. A diferència de l'homeopatia, les teràpies herbals, naturals, parteixen d'una base teòrica absolutament raonable des d'un punt de vista científic. És a dir, són principis actius reals. Això jo no sé si és millor o pitjor, perquè sí que fan alguna cosa. És absolutament cert. Hi ha molts principis actius usats en l'actualitat que procedeixen directament d'elements naturals, de teràpies herbals, entre ells el liti. El liti no és res més que una sal natural, és una sal de la terra. D'acord? No és res més, a més és una sal de la terra no alterada. L'únic que hem fet és manufacturar-la, tallar-la i manufacturar-la. No és res més. Entre altres coses, ningú pot tenir la patent del liti. El liti, qualsevol de vosaltres que vulgui fer demà una farmacèutica i vendre liti, ho pot fer. Ningú té la patent del liti, és que no es pot. És com intentar tenir la patent de la sal de taula o la patent de l'aigua, ningú la pot tenir. És un element natural. El problema d'aquestes teràpies o d'aquests remeis naturals és que no estan degudament estudiats, no estan comprovats ni estan regulats. Jo crec que poden tenir alguna eficàcia, però no sé quina. I fins que no se'n tingui certesa, hauríem de ser prudents en el seu ús. I per què? Us explico el per què amb un exemple molt clar que jo crec que l'entendreu tots. Soc molt pessimista, us aviso, molt pessimista en que es facin estudis d'aquest tipus, precisament perquè no es poden patentar. Si ara descobríssim que la farigola, per dir alguna cosa, té algun efecte terapèutic sobre la circulació, sobre el càncer o sobre el trastorn bipolar o la depressió, seria una molt bona notícia. Però alhora, com que no es pot patentar i no hi ha ningú que entregui un profit directe econòmic, qui és el guapo que comença aquest estudi? Perquè són estudis de milions d'euros. Aquest és el problema. Us poso un exemple molt gràfic, que entendreu de seguida a què em refereixo. El cas de l'Hipericum. Us sona, no?, a tots l'Hipericum. Molt bé. L'Hipericum perforatum, que en català es diu pericó, herba de Sant Joan, o a les Balears es coneix com estepa joana,
és una herbeta, no? Que està pràcticament tot arreu del món. Arreu del món, és molt freqüent, d'acord? Té moltes varietats, conté hiperforina i hipericina, i des de l'antiguitat, des dels grecs, ja s'havia cregut que tenia propietats medicinals. Era d'aquestes que tradicionalment, era amb tots els llibres de medicina tradicional, apareixia com no només per la depressió, sinó amb altres indicacions, apareixia com a planta potencialment terapèutica. A partir dels 70-80 es comença a popularitzar molt el seu ús com a antidepressiu natural, bé sigui amb tes o bé sigui amb preparats específics com a antidepressiu natural, especialment en poblacions que ja estaven prenent moltes medicacions. Pacients oncològics, o sobretot a partir dels 80, amb el boom de la sida, pacients que estaven amb teràpies antiretrovirals, que ja estaven prenent moltes medicacions, era un moment en què el pacient amb sida tenia depressions no només des d'un punt de vista de l'impacte psicològic del sida, sinó també de l'impacte neurològic de la sida. D'acord? Amb l'argument que et diuen molts pacients i moltes persones al carrer que, com que és natural, no fa mal. Aquest argument us sona, no? Molts de vosaltres l'heu sentit alguna vegada i alguns l'heu defensat alguna vegada. No, és que això és natural, no et pot fer mal. Jo aquí em vull parar un moment. Què vol dir que, com que una cosa és natural, no et pot fer mal? A veure, lo natural pot fer tant de mal com lo artificial. Vull dir, això és una cosa que jo no he acabat d'entendre mai. Moltes vegades, quan parles amb els pacients et diuen no em pot donar un remei natural que no em farà mal? I clar, i en un li donen ganes de dir-li, bueno, escolti, per què el natural no li ha de fer mal? On està escrit que les coses naturals són menys danyines? A veure, això és una taipana australiana. És natural? És natural? Sí, és completament verinosa, Si us pica, caput, d'acord? Això és una medusa també australiana, una medusa quirònex australiana. Si us pica una sola picada, també el pot. No l'ha feta cap multinacional. No l'ha feta cap multinacional. D'acord? És ben natural. Aquesta planta es diu aconitina. Completament verinosa. Això és la digotoxina, completament, és un verí mortal. És tignina, aquest el coneixem tots, verí absolutament mortal, i és natural, no l'ha fet cap multinacional. Això què és? Mercuri. Mercuri és perfectament natural, està a la natura, no l'ha fet una multinacional nord-americana ni japonesa, i és mortal per la necessitat. Ingereixes una gota de mercuri i el pot. Arsènic. L'arsènic també es troba a la natura. És natural, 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 i fa molt de mal. D'acord? I això és un tsunami. I un tsunami és natural. I també fa molt de mal. D'acord? Per tant, aquesta idea que el natural no fa mal no acaba d'ajustar-se a la realitat. Estem d'acord? El natural pot fer mal. D'acord? Molt bé. Molt bé. Molt interessant, a diferència d'altres remeis naturals, l'hipericum, a partir de l'any 93-94, es va començar a estudiar científicament. Es va començar a estudiar científicament de debò, com si fos qualsevol altre antidepressiu. I a partir d'estudiar-se científicament, se'n van treure conclusions molt interessants. Primera conclusió, es va testar amb més de 50 estudis. Hi ha molts estudis d'hipericum, tants com de la majoria d'antidepressius. Més de 10.000 pacients, o sigui que tenim molta informació sobre l'hipericum. Eficaç en depressions lleus i moderades. Per tant, es pot fer servir. Es pot fer servir. I ara us dic el què. Com que es pot fer servir i està aprovat, l'hipericum deixa de ser una teràpia alternativa. Està aprovat científicament.
és tan antidepressiu com qualsevol antidepressiu. D'origen natural, sí, i el liti també és d'origen natural. Tan eficaç com alguns ISRS. Què són els ISRS? Els antidepressius de la família de la fluoxetina, el Prozac, la paroxetina, etc. Però, ojo, qualsevol antidepressiu també té un però. Té efectes secundaris molt similars als altres antidepressius. Dispèpsia, problemes d'estómac... És hepatotòxic, afecta el fetge, i és teratogènic, no ho pot prendre una dona que estigui gestant, una dona embarassada no ho pot prendre, perquè provoca deformacions al fetus. Clar, interactua amb d'altres fàrmacs, com els anticonceptius, i interactua amb la quimioteràpia del càncer i interactua amb els antiretrovirals. O sigui, que si tens càncer i estàs prenent quimioteràpia i tens aquest fàrmac, no et serveix de res la quimio. I si tens sida i estàs prenent antiretrovirals i et prens aquest fàrmac, l'hipèdic, no et serveix de res l'antiretroviral. Ah, què vinc a dir amb això? Vinc a dir que amb l'estudi científic de l'hipèdic vam aprendre dues coses. Un, que l'hipèdic és un bon antidepressiu. Perfecte. Benvingut a casa. Dos, que com qualsevol fàrmac, això no és ni millor ni pitjor que qualsevol fàrmac, com qualsevol fàrmac té un preu. Té efectes secundaris i té una sèrie de problemes, interaccions, etc. L'únic que ens porta no estudiar productes, no estudiar teràpies naturals, teràpies alternatives o homeopaties o el que sigui, és a la ignorància. Fixeu-vos, hepatotòxic, teratogènic, com molts fàrmacs, ja us ho dic, hepatotòxic, teratogènic, interactua amb els anticonceptius. Què vol dir? Que si jo m'estic prenent, soc una dona que em vull prendre alguna natural i m'estic prenent anticonceptius i l'hipèdicum, doncs no em serveixen de res els anticonceptius. Per tant, la ignorància no serveix de res, per més ignorància alternativa que sigui. El fet de no mirar no vol dir que desapareixin els problemes. Molt bé, per tant, retornant al meu concepte, com es diu la medicina alternativa que funciona? I ho recomano molt a aquest senyor, en Tim Minchin, el podeu trobar per internet, té uns diàlegs boníssims. Com es diu la medicina alternativa que funciona? Medicina. Quan funciona, es diu medicina. Si no funciona, es diu medicina alternativa. Per tant, tornant al concepte anterior, una disciplina científica en tant que és capaç d'adoptar i descartar coneixements a través del mètode científic. Val el mateix per la psicoteràpia? Pràcticament sí. Ara tenim una sèrie de psicoteràpies que s'han sotmès al mètode científic i en tenim d'altres que no. Teràpies psicològiques en trastorn bipolar. Estudiades i amb indicació. La psicoeducació, la teràpia interpersonal de ritmes socials, la teràpia cognitivo-conductual, la psicoeducació familiar, sense indicació. Compte, puc afegir, encara, sense indicació, encara, perquè moltes d'aquestes s'estan estudiant. La psicoanàlisi no té indicació pel trastorn bipolar. S'està estudiant? No. Que es pugui estudiar demà? Vale, però és que porta des de l'any 1900, vull dir que ja podrien haver-ho fet. Gestalt, té indicació pel trastorn bipolar? No. S'està estudiant? No. Psicodrama, té indicació pel trastorn bipolar? No. S'està estudiant? No. Bioenergètica, té indicació pel trastorn bipolar? No. S'està estudiant? No. Constel·lacions familiars, té indicació pel trastorn bipolar? No. S'està estudiant? No. Mindfulness, té indicació pel trastorn bipolar? No. S'està estudiant? Sí. Veurem, veurem. Hi ha 4 o 5 estudis, s'ha de ser moderadament optimista. Mindfulness és una teràpia basada en mig camí entre la meditació, la teràpia cognitiva, la relaxació. La psicoanàlisi, bueno, la psicoanàlisi hi ha un problema, és que volen adaptar el trastorn bipolar al seu model d'entendre la malaltia.
i el somni polar no s'adapta bé en el model. No veuen que potser el que han de fer és adaptar el seu model en el trastorn bipolar. Llavors, clar, vull dir, hi ha una forma d'entendre el malalt bipolar molt, molt peculiar, i totes les descripcions són així com molt dures. Quan llegeixes textos de psicoanàlisi sobre el trastorn bipolar, quasi trobes amb que estan insultant en el pacient. Són, des del meu punt de vista, una miqueta dures. No us avorriré amb aquest tema, perquè és un tema gairebé tècnic. Sí que us dic que les comprovacions que s'han fet, la capacitat per diagnosticar trastorn bipolar dels terapeutes autodefinits com a psicodinàmics és molt pitjor que d'altres tipus de terapeutes, per exemple, dels definits com a terapeutes cognitivo-conductuals. I això és un fet, no és una opinió. Us ho dic perquè hi ha un article, un estudi que ho defineix així. Aquests són els resultats de la psicoeducació, que també és un fet, no és una opinió, quant a la reducció d'episodis. Altres intervencions. En el ioga no hi ha estudis, que no vol dir que no n'hi puguin haver-hi. Jo us ho dic, la ciència està en constant evolució, en constant moviment. Si demà es comencen estudis sobre l'ús del ioga en el trastorn bipolar i surten positius, doncs encantadíssims. Quan més eines tinguem, millor per tots. Meditació. Hi ha estudis preliminars sense resultats concloents encara. En l'acupuntura no és en trastorn bipolar, és en depressió. Hi ha un estudi positiu del 93 en població xinesa, això s'ha de tenir en compte per al rerefons cultural, i un estudi negatiu més recent, de l'any 2011. Les tècniques utilitzades també són diferents, s'haurien d'unificar. Per què no? Vull dir, per què no? S'hauria de revisar exactament el tipus de tècnica, unificar la tècnica d'acupuntura que fan servir, el model que fan servir, i fer un estudi adequat. Vull dir, aquí no es tracta d'opinar si serviria o no serviria, es tracta senzillament de fer l'estudi, d'acord? En definitiva, la ciència està absolutament oberta a tastar noves propostes i també a descartar el que ja no funciona. Insisteixo que el que hem repassat avui no té a veure amb l'opinió, té a veure amb els fets del que ja ha estudiat respecte al trastorn bipolar. I ara sí que podem obrir per preguntes.